Ja heu vist la condemna en Rubiales per l'agressió sexual, per al pico a la Jennifer Hermoso. Pena de multa, a pena mínima, 20 euros per dia durant 18 mesos, 10.800 euros. Aquest tio guanyava 1 milió d'euros, o sigui, 4 xavos per ell. Què en penseu? A mi m'ha semblat tot el judici, tota la història mediàtica aquesta, una autèntica farsa, un absurd, una comèdia, un esperpento, una pantomima, que diuen a Castella. En fi, tant se me'n fot, si l'han condemnat o l'haguessin absolt, la mateixa merda m'hagués semblat. Un dispendi de recursos públics increïble, pèrits, que si el pèrit d'aquell del Sormut, que si l'altre, no sé quals testimonis. En fi, no us penseu pas que és així la justícia, Aquí es ventilen les coses pim-pam, no hi ha pas tants recursos ni tanta història. En fi, propaganda total.